Després de la primera part als carrers de Sant Feliu de Llobregat, on vam fer una passejada pels barris de Can Calders, la zona de la Rambla i el barri Centre, on per exemple ens trobem amb la refeta font del Parc Nadal, que havia estat dissenyada pel senyor Joan Torres, continuem la nostra passejada pel barri de Can Bertran. Allà ens trobem aquesta escultura Diàlegs de Nayara Montero, que va ser inaugurada el març de 2010, en un dia molt fred, per cert. Aquest diàlegs és un diàleg entre quatre poetes de la nostra ciutat. Aquesta escultura va guanyar el Premi d'Espacio Público, primer premi que s'havia convocat en aquests anys. Són quatre esveltes figures revestides de cercorten que dialoguen entre elles mentre sembla que ballin amb un vent que les pogués bellugar, no? I fan com una gran abraçada. Els quatre poetes que estan aquí en les plaques són Joana Raspall amb el seu poema Endavant, amb aquelles paraules tan boniques que diu «Parla ben clar, que el mot és teu, i el pensament ningú no el mana». El poema Ball de disfresses de Martí Dot, on diu «Pagesos disfressats d'intel·lectuals, intel·lectuals que estan fent de pagès. Els uns van disfressats d'allò que són, dels que voldrien ser, uns altres van». El cant a la poesia de Ramona Pons que diu «Si al meu cor hi ha poesia, jo la canto en tot moment». O les paraules de l'historiador local Llorenç Sans i Fàbregas que diu «I què és el que jo estimo de Sant Feliu? Doncs tot, tot el que d'ell puc saber, i quan més d'ell sé, més creix el meu afecte». Si passegeu per aquí podeu entrar i mirar aquestes paraules esculpides en les peces. Al Casal de Joves hi havia, ja no hi és, aquest gran mural que es va fer cal·ligràfics el 2012 i que es conserva avui en dia desmuntat. De fet, hi ha una petita peça dins del casal. És interessant perquè representa el senyor Dot a partir de fotografies de l'època i aquí podeu veure la fotografia original i el dia de la inauguració. Hi havia altres, això és com s'estava pintant, va ser pintat per l'Esteban Martín i aquí també arran del Festival Vàlvules i Ritmos i altres intervencions teníem aquests murals amb les bèsties de foc i els gegants i tot això de les festes de Sant Feliu, o aquestes altres intervencions que fins i tot va haver-hi, eren activitats habituals, va haver-hi intervencions que venien d'un grup de Múrcia, d'altres llocs i tal. A la zona del voltant podem trobar aquesta altra intervenció de cal·ligràfics on a través de les lletres trobem altres tipologies de grafit, de mural, perdoneu, o aquesta petita intervenció a l'Escola Bressol del Patufet, que també és arran de cal·ligràfics. Al barri de Falguera ens trobem a dins del Parc Falguera aquest Neptú, que perquè us situeu, aquest Neptú és d'un autor que es deia Gabriel Vital Dubré, que presideix el llac. El llac és aquesta estàtua de Neptú que va ser realitzada el 1858 per aquest escultor Dubré, que representa el déu del mar assegut en una petxina i sostenint un trident. Aquest mateix autor, Dubré, té un altre al Parc de l'Alameda Central de Mèxic, una mica posterior, de l'any 62, 1862. També té altres còpies a Lugano, a Suïssa, Colònia, Valparaíso, Xile, a França, i al voltant de l'estanc podem veure aquestes granotes o animals que sembla que estiguin com jugant amb l'aigua i també perquè els nens o les persones puguin interactuar amb ells. Només dir-vos que des que aquesta peça es va restaurar, entre comilles això del tema restaurar, es va pintar pel meu gust amb una mala intervenció, però és una peça d'un escultor força reconegut que havia estat capità comandant del batalló de voluntaris i tal, vull dir, és bastant reconegut aquest escultor neoclàssic. A dins del Parc Nadal també trobem aquest Màgic del Mar, que és una peça, és una extracció d'una figura vegetal. A mi m'encanta aquesta peça i és d'un japonès que es diu Keiju Kawashima i que és un japonès que va néixer en 1962 i que després s'ha dedicat a altres coses molt diferents. Per exemple, té una sèrie d'escultures de mà que es diuen Crazy Classics, on amb colors molt vius i amb uns materials de qualitats químiques. Aquesta peça se li ha canviat d'ubicació, estava a l'entrada del Palau, ara està enmig dels jardins, està molt bonica i és molt bonic veure com interacciona la gent amb aquesta escultura, que és molt màgica realment, sí.
Aquí podeu veure diverses imatges. Trobem altres peces en el palau, per exemple, això dic Tripolemo, per si és una figura que representa un semideu aprenent de la Ceres, que hem vist abans, és una escultura de tipus neoclàssic, de més o menys qualitat. De fet, com podeu veure, està molt amagada pels rossers, en aquest cas. O aquesta que jo li dic l'amagada, perquè és que realment és una peça que és una nena que sosté una jardinera, i llavors és que has d'apartar directament les plantes per poder visualitzar-la. O aquesta altra on podem veure com uns coloms en uns troncs, sí, aquesta es veu sencera la peça, però que si passegeu pel Parc Falguera trobareu sorpreses com aquesta. Xemeneia de Cal·ligràfics està a la plaça de Joan Antoni Samaranch, es va fer a l'estiu de 2015 i porta el poema Balada de Miquel Martí i Pol, que pertany a la seva llibre La Fàbrica, i és per això que es va triar, perquè l'antiga fàbrica de Samaranch es lliga amb el poemari La Fàbrica de Miquel Martí i Pol. Podeu veure com representa aquest poema, i les altres bandes té sobre un fons vermell el poema en lletres blanques, i sobre un fons vermell una mà negra i una mà blanca. Són aquestes blanca o color crema. Aquestes mans tenen una decoració floral que recorden els estampats de teixits que es feien en la fàbrica aquesta de fils del Samaranch. A la façana de l'escorxador trobem aquest mural també de cal·ligràfics fets amb motiu de la Blanca Bardiera, i que la Blanca Bardiera va ser una dona processada per bruixeria al segle XVI. Era una dona que possiblement venia del sud de França, era una dona forastera i pobra, i per això segurament va patir aquest procés on va patir turment i tot això, però va ser alliberada entorn a les festes de Nadal i, bueno, queda com a exemple de dona diferent i pobra i maltractada. Aquesta escultura està a la façana del Bisbat de Sant Feliu, aquí veiem l'autora, que és la Pilar Millán, i aquí podeu veure aquesta escultura molt interessant, que és com una creu, però no és ben bé una creu, no? I que té una part interior i una part exterior, això que esteu veient és la part interior, es diu Salmos, en concret es diu Salm 1:6. Els salms són alabances, himnes, alabances a Déu que podem trobar a la Bíblia, hi ha com 150 poemes, en realitat són poemes, no? I en concret aquest salm, al que li dona el títol, 1:6, diu Él es como un árbol plantado al borde de las aguas. Bé, pot recordar un arbre. Aquesta foto que esteu veient aquí dins es veu tan malament perquè està feta des de dins la capella del Bisbat, i és per això que transparenta, no? Esteu veient el meu mòbil en concret, però veieu com la part interior es veu perfectament la creu que us he dit abans, aquesta creu que sorgeix d'un arbre interior. Aquí teniu el títol i com la peça és d'octubre de 2010. A la zona Joan de Batlle trobem aquest fantàstic mural fet per l'Esteve Marín, que va ser fet entre els anys 2013 i 2014, i és el mural més car que se li ha encarregat, el de més cost que se li ha encarregat a Cal·ligràfics, i davant la pregunta com es representa la solidaritat, perquè és la plaça de la solidaritat, l'Esteve Marín va contestar, la resposta és amb els ulls d'un nen, i aquí teniu, els ulls d'un nen. Un nen amb una mirada neta, amb una ambigüitat, no se sap si és nen mascle, nena femella, no se sap si és nen o nena, tampoc no hi ha distinció de raça, no se sap si és moreno o roset, vull dir, si és negre o és blanc, o és verd o a topos, i és això la solidaritat. És un mural impressionant, per a aquells que no el coneixeu, recomano que els pugueu veure aquest mural de Cal·ligràfics, que ells s'autodenominen com escriptors urbans. Al barri de la Salut trobem aquest mural de lluita veïnal d'Steve. Bé, el 2018 es va fer un concurs i el va guanyar Steve. Steve és un artista urbà valencià que és conegut popularment com el Barsky espanyol i que va guanyar el concurs internacional organitzat per l'Ajuntament, per Cal·ligràfics i Contorno Urbano. En el concurs van participar quasi 300 artistes de 42 nacionalitats diferents, i el que fa aquest mural és retratar la memòria històrica del barri de la Salut, que fa 40 anys, durant el franquisme, al maig del 77, els veïns del barri de la Salut van aconseguir frenar la construcció d'una benzinera. Llavors, aquest barri fa memòria d'això, per exemple, Ningún niño sin escuela, són reivindicacions dels anys 70, però també barreja amb persones de les que viuen al barri avui en dia.
jo què sé, persones d'altres races, d'altres cultures, tot això. Ja veieu, és molt interessant tot el tema dels textos, no? La plaza es mía, por aquí passava una calle, todo significa algo. Vull dir, és molt interessant que és com frases de la gent del barri i retrats de la gent del barri, moments de la gent del barri. També en aquesta zona de la salut està la zona de skate park, aquí podem veure en Mario i altres components de cal·ligràfics i podem veure aquests murals ja no hi són d'altres moments, però són murals que venen del Festival Vàlvules i Ritmos, que és un festival que es porta fent des de 2008 i que barreja música i grafiti i que, bueno, el que fa és implicar la gent. Aquí veiem, té una seu entorn a l'skatepark o al barri de la Salut i una altra a l'antiga tàpia del camp de futbol on podem veure intervencions com aquestes sí que és actual, aquí veiem Vàlvules i Ritmos de l'any 19, on veiem aquest tram tan divertit, ja veieu, o aquestes figures, bueno, són fantàstiques les pintures, ja podeu veure. I bé, ells tenen aquest lema, Pintem Sant Feliu, on participa gent de totes les edats, en el Festival Vàlvules i Ritmos. Com a conclusió, ja veiem hi ha com unes 30 peces entre escultures o murals, més un festival de Vàlvules i Ritmos. Es tracta d'art públic i privat perquè algunes de les peces corresponen a bisbats, a escoles i tal, però es veuen des del carrer, aquesta era el leitmotiv, la presència de la poesia a peces com Diàlegs, al Parc Nadal, a Joan Antoni Samaranch, al Túnel de Peixer del carrer Montserrat. És un art inclusiu, integral i no elitista, que de vegades és efímer perquè evoluciona i canvia. De fet, uns ja no hi són, altres no hi seran, es van fent malbé. Podríem entrar en un debat de si cal un pressupost per mantenir-lo o no, però en tot cas es tracta d'un patrimoni que és de tots i que millora l'entorn i que contribueix a crear un orgull de ciutat. I per últim, faig una petita esmena d'aquest banc modernista que està al passatge Can Fargues i que suposo que molta gent no coneix. El passatge Can Fargues és un passatge veïnal, és un passatge privat, està al carrer Montserrat i podeu entrar, si voleu podeu entrar. I trobareu aquest banc modernista dins de la finca de Carles Fargues, que ja hem parlat abans, que era xocolater, fotògraf, i que aquesta finca fa diàleg amb la de Can Nadal, que està al davant. I trobem aquest trencadís tan característic de modernista, amb aquesta papallona, aquestes àligues, i després, veieu, l'estat de conservació també és el que és, com podeu veure, aquí viu molt poca gent, però és un element molt curiós, recomano de veritat que el conegueu. O aquestes, veieu els braços com tanquen amb aquesta formació animalística. I això és l'entrada de Passeig a Can Fargues.